Molt bé, com la setmana passada tinc aquí a la Rebeca Wallstein, que sempre ens porta doncs, els plats de easyDinner.es. Ja sabeu que easyDinner.es és la solució més senzilla per preparar de manera fàcil, ràpida i saludable 16 àpats setmanals per menys de 50 euros. Jo realment en 4 menús sants i saborosos. Fixeu-vos que ens porta avui, em penso que ens porta un pollastre amb salsa d'orenga, patates i verdures, que és el que tocaria avui dilluns. Però el dimarts, per exemple, tindríem un peix a la planxa a l'estil grec, eh? El dimecres, quatre gustosos gratins de salsitxes amb xampinyons i tomàquet, això és una mica complicat de dir, i el dijous sopa de llenties amb pastanaga i formatge feta. Jo, la veritat, eso que vingui la Rebeca a portar-nos aquestes coses a aquestes hores, jo m'estic morint de gana, però... i vosaltres el que heu de fer, ja sabeu que és molt senzill, que teniu que anar a easydinner.es o, per informar-vos de com va tot plegat, trucar al 902 024 447. Què? No em diguis que no li faries un bol aquí la Rebeca al dina plat. O sopa amb tu, si va... No, la Rebeca és una noia... Però tu no vas a quedar con Mari Carmen para cenar. No, pot... Home, com no me quiere... És que clar, va provant, ell claro. Va provant. Va provant. Acabaré sopant amb el Dani, ja tu. No, sí. No, que és el més fiable. Sopant, eh? Sopant, sopant. Però el més fiable és per Francesc i per... Si voleu sopar per quatre, mira, Mari Carmen, tu i jo provarem... Ja li direm a la Rebeca que cuina molt bé, que ens cuini, doncs és molt senzill, qualsevol pot cuinar-ho a casa seva, les coses d'easyDinner, però clar, a més la Rebeca és que jo ho sé de bona tinta que cuina molt bé, perquè l'altre dia vaig veure uns plats com els havia preparat i amb una gràcia, tan bons que estaven, doncs sí o no, Rebeca, sí o no, és fantàstics. Doncs molt bé. Tu també, vinga, el pròxim dia et portarem alguna cosa, Javier, és un poco raro para comer. Ya era hora, porque me traéis aquí el pollo y... Es verdad, es que es vegetariano, pero vegetariano raro, es un vegetariano de estos raros. Molt bé, ja sabeu. Hay comida vegetariana también, ¿no? Sí, bueno, por supuesto. Hay que probarla, seguro. Ya te traeremos algo vegetariano para las lentejas, ya le portaremos. Vinga, Rebeca, hemos de hablar de esto. Me las llevo, me las llevo. Molt bé, gràcies, Rebeca, i amb vosaltres ara continuem parlant de tota l'actualitat de l'Espanyol, perquè avui resulta que ha parlat ni més ni més.